En primer lloc, donar-vos les gràcies a tots per aquest esforç davant tota la temporada. En segon lloc, m'agradaria agrair a aquest equip formar part d'aquesta plantilla al complet. Estic molt content i nada, deciros que nos queda un último esfuerzo, la final de Champions. Intentaremos estar aquí para celebrarlo. Muchas gracias a todos. Visca el Barça, visca Cataluña y visca Tenerife. Gracias.